Aquest ha estat el darrer diumenge que s'ha pogut utilitzar la màquina per retornar envasos al mercat setmanal de la fruita i la verdura de Roses, campanya de reciclatge impulsada per l'Associació de Marxants de Comarques Gironines, on el municipi ha aconseguit recollir un total de 24.000 envasos al llarg del matí de 8 diumenges, on la màquina ha estat instal·lada davant l'entrada del mercat cobert municipal. A més de Roses, aquesta campanya també s'ha dut a terme de forma simultània a 5 municipis gironins, on el total d'envasos recollits entre les 6 poblacions ha superat els 60.000, una quantitat molt més elevada de la que esperava el president de l'Associació de Marxants quan es va iniciar. Aquesta xifra s'ha pogut assolir perquè finalment s'ha permès bescanviar més de 15 envasos per dia i per persona, com estava previst inicialment. I per l'altre costat també ens hem trobat que, clar, a Lloret 2.000 i pico llaunes de gent que ha anat a voltar. Ara mateix ha vingut una senyora que portava 2 saques del Lidl cap aquí, que ha anat recollint envasos. En principi no era la finalitat, però al final l'objectiu era ajudar i incentivar. Llavors és el que hem fet. Aquesta campanya de reciclatge ha complert amb escreix els objectius marcats inicialment per l'Associació de Marxants de les Comarques Gironines. Per una banda, s'ha aconseguit dinamitzar el mercat de no sedentaris en una època molt dolenta pels paradistes i per l'altra s'ha mostrat que el sistema SDDR de dipòsit devolució i retorn utilitzat en aquesta campanya és millor que el sistema actual de dipòsit d'envasos al contenidor groc. El president de l'Associació de Marxants ens ha explicat que l'Ajuntament de Roses s'ha interessat per instal·lar una màquina de retorn d'envasos de forma permanent al mercat cobert municipal i que es podria buscar una altra manera d'incentivar el retorn d'envasos, a més de canviar-los per vals descompte com s'ha estat fent en aquesta campanya. Els vales de deixalleria et fan descomptes, doncs si aquí amb les llaunes també a ventes de diners donem punts i els punts et marquen descomptes al tema dels impostos, no? Clar, els costos el que t'estalvies, perquè quan això està incentivat ja no és una deixalla sinó que és un recurs. Tot i que Roses ja ha finalitzat, la campanya encara continuarà aquestes properes setmanes d'abril a Maçanet de la Selva, Lloret de Mar, Blanes, Salt i Girona, fet que permetrà augmentar considerablement el total d'envasos recollits, que actualment és de 60.000.